Bona tarda a tothom. Aquesta tarda, dia 8 de setembre, ens trobem aquí davant del Sant Andreu Parla, es troba aquí davant del centre cívic de Sant Andreu, del carrer Gran 110-112, per presentar-vos a l'exposició que tenen aquí muntada el grup de pintors de Sant Andreu. I que ara d'aquí una estona procedirem a la seva inauguració. Aquesta exposició estarà aquí permanent des d'avui, dia 8, aquesta tarda, fins al proper dia 8 d'octubre. Espero que la pugueu gaudir i que us agradi. Al final, una bona manera d'iniciar també com a entitat per promoure tots aquests elements de reciclatge. M'ha fet una mica del succeït, realment. Sí, és un bon camí, és una bona entrada, pot ser el tancament de temporada. Aleshores, representa molt clarament el que és aprofitar unes coses que la gent pensaria probablement, la gent abans de donar aquí al carrer Gran i és un espai molt maco de que la gent no oblidi de la versió per perdre i de moltes coses del conductor, la poble, el Déu i el Déu. I amb això també el districte de la Venda que col·labora